La plaça engalanada, però ningú que l'aprofiti. Fins a les 6 o les 7 no surten els lots, ni a jugar a futbol, ni res. La manca d'ombra que trobam a la plaça del Bisbe Planes de Sant Jordi amb ploure baixa fa que els pocs que s'animen a sortir al carrer hagin de cercar la fresca en altres redols. Per això el projecte de remodelació que hi preveu aquí l'Ajuntament de Palma contempla la plantació d'arbres plataners perquè, a més, s'han de fer aquest espai més verd, sigui també més confortable. Si feiessin més ombra, millor. No, tot ombra no mos fa molta jana perquè som pagesos i hem estat sempre en el sol i estem acostumats. El gruix de la reforma serà, però, convertir 3 dels 4 carrers en vies de vianants. Només aquest, el principal, quedarà talment. Per la resta, només hi podran circular els residents, una mesura que no acaba de convèncer tothom. A on poran els cotxes? La gent podrà venir més tranquil·lament, fora cotxes, i els nens també podran jugar més. Està obert la farmàcia, els cotxes ve i sap que per pobre. Però si ha de deixar el cotxe per aquí, la gent... Si la tanquen del tot i no poden venir al comerç a agafar productes pesats, doncs sí que seria un problema, no? No donaríem el servei que toca a la població. El que es pretén és convertir la plaça en una gran esplanada apta per celebrar-hi tot tipus d'esdeveniments alhora que es protegeixen els vianants. Doncs un mirar de treure la major superfície sense desnivells i donar ombra i permetre amb aquest espai gran lliure permetre muntar els mercats, les fires, amb comoditat. Les obres començaran el primer trimestre de l'any que ve. El cost serà de 450.000 euros.